Estem a la sala del brollador del Museu del Cau Ferrat de Sitges i us vull presentar 18 petites composicions que tenim a la paret del meu darrere. Són petites aquarel·les pintades per Maria Rossinyol, única filla del matrimoni Santiago Rossinyol i la Lluïsa Denís. Aquestes obres en diuen ninetes i de la poca producció que coneixem de la Maria Rossinyol.